sóc al circuit de l'autopista Marion Metropolitan, que va ser destruït l'altre dia i on continuen els treballs de reconstrucció. Avui sóc a bord de l'helicòpter del professor Amagi, que és qui dirigeix les obres. Professor, s'ha criticat el fet que l'administració pública ha deixat sota la seva responsabilitat el pes més gros de les obres. Ja s'ha acabat, número 11. L'eficàcia de les obres disminuirà del 20%. Això ho hem de resoldre. D'això, què en pensa d'aquesta situació, professor Amagi? Miri, si jo no dirigís el projecte de reconstrucció de Tòquio, tots els esforços serien inútils. No troba? I per tant, creu que vostè és l'únic que pot dur a terme el projecte? Sí, suposo que sí. I em sentiré satisfet que les meves modestes però brillants qualitats serveixin per alguna cosa. Anel. Professor Amagi, què en pensa del misteriós professor Meixingel que, segons molta gent, és el culpable d'aquest desastre? El responsable de tot això és en Moldaiver. La destrucció de l'autopista és culpa seva. Miri aquí baix. El resultat és aquest trànsit terrible. És lamentable. I és clar. Però vostè què en pensa del professor Meixingel? Tinc entès que el seu sistema de transport de mercaderies podria solucionar en gran part els problemes de circulació. Què en pensa, professor Amagi? Ho troba convenient? Miri, els humans som tan imperfectes que no crec que puguem assumir la responsabilitat que això ens comportaria. Fins i tot jo, que sóc un gran científic, no em veig amb cor ni de bon tros de controlar un sistema de transport tan complicat. Oh, vaja, és molt sincer. La responsabilitat d'un científic com ara... Oh! Professor? Dispensi, senyoreta. M'haig de retirar al lavabo. Lavabo privat de Maggie. Prohibida l'entrada. Jo haig de ser l'únic amb dret a posseir una tecnologia tan avançada i no permetré que d'altres en tinguin l'oportunitat. I menys ara que gairebé ho tinc. Professor, tinc gairebé enllestida l'anàlisi de les aptituds d'en Moldaiver. És sorprenent. A l'estructura externa d'en Moldaiver hi ha una dimensió completament diferent que aïlla totalment a l'exterior, de manera que protegeix la persona de dins de qualsevol impacte al 100%. O sigui que en Moldaiver concorda amb el projecte que avançava la teoria del professor. Sistema de transferència de l'àrea dimensional d'intrusió. El conjunt de circuits del sistema protegeix el pilot amb el blindatge. I el projecte dels límits dimensionals necessita imperiosament aquestes tècniques. Sí. Si teníem el secret de la capa blindada d'en Moldaiver, podríem curar el professor de l'insomni que li provoca l'estrès. Jo sóc un geni, i la meva opinió d'expert és que fer servir aquesta capa blindada és una proposta absurda i pueril, però algú ha gosat perfeccionar-la abans que jo. I això és un insult. Ara bé, si no ha sigut en Kaoru Misaki, aleshores qui? Qui diantre pot ser aquest inventor insolent? Quina incompetència! Qui pot ser? Prepareu-vos per provocar una interferència a Tòquio. Atraieu en Moldaiver a la nostra xarxa i que aquesta vegada ens reveli qui és realment. Sí, professor. Però vigileu, aneu amb compte. No vull que li causeu cap mal perquè jo sóc l'únic que el podrà reparar. Aquí? No, no hi són. Ai, cony de... No siguis malparlat. Què busques aquí? Les meves sabates de cuir. Si et refereixes a aquelles tan gastades, són a la capsa del fons. Com que gastades? Són les meves preferides. Doncs si són les teves preferides, hauries de saber on les deixes. Què passa? Que va a algun lloc el nostre germà gran. Deu ser un somni. Calla, espavilat. Tinc una cita amb en Misaki a Harumi. Te'n recordes que Florida va dir que passaria per Tòquio camí del laboratori de Kyoto? Una cita pel senyor Misaki! Només és una reunió de negocis. Oh! Quina sort! Ho sento, senyor, però el trànsit està complicat avui. Oh, aquest pas no hi arribaré mai. Continuaré a peu. Sí que em sap greu. No hi fa res. Hola.
en aquest moment no sóc a casa. Parleu després de sentir el senyal i us trucaré així que pugui. Moltes gràcies. Hiroshi, sóc jo. Escolta, no arribaré a l'hora per culpa del trànsit. Avui és l'únic dia lliure que tinc i t'haig de donar una cosa sense falta. És important. Oh! Esperis! Senyor Misaki, Hiroshi, no pengi, sóc la Mirai! M'alegro d'haver arribat a temps. Mirai, on és el teu germà? Oh, no hi és, acaba de sortir ara mateix. Vaja, se m'ha escapat. Ho sento. El puc ajudar, ja? Doncs sí, sí, Mirai. Ah? Hi ha una cosa que hauries de venir a buscar. Pots sortir ara mateix? Ah, doncs sí, tant que puc. Ara mateix vinc, li prometo, li prometo. Ens trobarem davant el moll Hachiko, d'acord? Vinga, vinga! Que no és un carrer d'un sol sentit, aquest? Ja li hem dit que passi. Vinga, endavant. Què ho vol, per escrit o què? D'acord, que malucada. Merda! Ostres, vinga, que encara faré tard. Fins després. Adeu. Perfecte. Quin desordre que hi ha. Sí. Vejam-te. Precaució. Aquest camió és molt gros. Oh, és vostè, senyor Misaki. Senyoreta Shirasa, què hi fa aquí? Sóc el primer premi, la guanyadora del concurs de Miss Hachiko, naturalment. Miss Hachiko? He vingut per la reunió de promoció dimensional del govern. Haig d'anar repartint això a la gent, sap? No m'ho pas un, senyor Misaki. Sí, gràcies. Oh, no el veig enlloc. Ara no recordo si ha dit que ens trobaríem dins o fora de Hachiko. Potser se n'ha anat. Potser referia al Hachiko vell. Un moment! Mira-te'l! Però amb qui parla? Ah! Oh, mira, i quina llàstima! Aquell que tu ja saps se n'acaba d'anar. Mao, què hi fas tu aquí? A tu què et sembla? Sóc la guanyadora d'entre 8 aspirants. Ves, quin honor. I no saps on ha anat? Ha marxat fa molt poca estona. Li he dit que no s'esperés. Què? Ha dit que s'esperaria en un saló de te d'aquests que hi ha per aquí dalt. D'aquests que hi ha per aquí dalt? Oh, quin dilema. T'ho haig de dir o no t'ho haig de dir? No ho sé pas. Sisplau. És el saló de te Chopin, a la 64. No sóc tan dolenta per no dir-t'ho, perquè crec que tu i jo som... Eh? Ei! Que et descuides la joguina! Oh, Mirai. Ostres, quina cua! Sisplau, espera'm, ara mateix vinc. Per motius de seguretat, agafin-se les barres quan pugen al transbordador. Per motius de seguretat, agafin-se les barres quan pugen al transbordador. Què dimonis passa aquí dalt? Fa tard. Potser li hauria de telefonar. Oh,
I ara què faig? Com m'hi reuniré? En Moldaivar! Oh! Oh! Perdoni! Va bé, ja ho tinc tot. Espero que ningú es pensi que... Oh. Hola! Fa una eternitat que som aquí. Sir Yuri! Hi ha una reacció molecular. Prop de l'estació de Shibuya, de pressa! Oh, oh, merda! Ja hi sóc, ja hi he arribat! Digui. Nozomu? Sí. Sóc jo. Mira, ja ha trucat el senyor Misaki. En Misaki? Sí, ha dit que t'havia de donar una cosa urgent i que venia cap aquí. Què? Vinc ara mateix cap a casa. Si deixes que se m'escapi, no t'ho perdonaré mai. Ui! Que és estrany. Hauria de ser per aquí? M'agradaria saber què se n'ha fet amb molt d'aigua. Instal·lacions de conversió, per ell, només personal autoritzat. Ei! Nozomu! Ah? Genial! Què deu passar aquí? Sempre passa el mateix. No em puc esperar. És en Moldaivar. Sí, és en Moldaivar. Sí, sí, ens ajudarà a baixar. Sí, sisplau. Sí, sisplau, Moldaivar. A reveure. No. No, ei, no se'n vagi, no se'n vagi encara. Seguis d'aquí. És una reacció molecular. Vinga, som-hi. Oh. Què? Mira, i t'esperaré a la classe, Kaoru. A la classe? Esclar, a la nostra classe! Deu voler dir el nostre lloc secret que tenim a l'escola. El que passa és que amb el telefèric parat és impossible d'arribar a l'estació central. Què dimonis puc fer? El tren efectua la seva entrada a l'estació. Els preguem que no passi la ratlla blanca fins que no s'hagi aturat del tot. Gràcies. A causa d'una interrupció sobtada de l'electricitat, el telefèric de la nova línia de Yamate s'ha hagut d'aturar i encara no sabem quan reprendrà el servei. Només funciona la línia antiga de Yamate. I sembla que tots els ciutadans han optat pel transport per terra. També els haig d'informar que la desviació per obres ha provocat un gran embús de trànsit. Vinga, vegem si no els adormiu. No podem anar més a poc a poc. Aquesta cita sembla maleïda. Senyoreta, no hi ha manera d'avançar. Em sembla que anirà més de pressa si baixa i va a peu. Em sap molt de greu. Per què no es belluguen? Què hi fa un home aquí? Sir Yuri, és aquí! Aquesta vegada segur que l'atrapem. Ja el tenim.
volar aquest trasto. Vols dir que no el saps pilotar? Oh. No! Agafa't fort! Això no va bé. Haig de sortir d'aquí de seguida. T'hem trobat. Just on et volia. Ei, però si només m'he equivocat de lavabo. Rendeix-te. Genial. Ara les nines d'en May Shingle. Però no m'espatllareu la cita. Professor, s'ha estat al lavabo tota aquesta estona? Sí, m'empesco tots els meus grans invents al lavabo. De debò? Acaben de veure'm molt d'aigua ahir de baix. Què? Una altra vegada? Què és això? Qui toca el piano? Senyor Misaki! Torno a ser jo! Senyoreta Shiraza! Uf! Em pensava que no hi arribaria mai. Avui no parem de trobar-nos a tot arreu. Definitivament el destí ens vol unir, no troba? Per què va vestida així, Mao? Això? És la disfressa per l'actuació. Soc del grup de teatre, sap? Faig el paper d'heroïna. Molt maco. Ostres, avui sembla que tot vagi més lent. Oh, moltes passa, gràcies. Se n'ha anat. Senyor Misaki. Mirai, Osora, què hi fas tu aquí, tota sola? Mao! On ha anat? M'ha dit que des de la planta baixa agafaria el transbordador situat a la plataforma del terrat. Diu que ha de ser avui a Kyoto sens falta. Només ens podem veure avui. Encara el puc trobar, oi que sí? L'haig de trobar! No et podràs escapar. Per què? Para, dolç! Per què ara? No podríem deixar per un altre moment? Ai, el cap! No us ho perdonarem mai, això!
combat entre en Moldiver i les nines Meixingel s'ha estès per tota la ciutat, però la zona més afectada és el centre. No sé fins a quin punt la vella ciutat de Tòquio podrà resistir tanta destrucció. Perdoni, haig de tornar a anar al lavabo. Què passa? Us he dit que anéssiu amb molt de compte! Per què no deixen de seguir-me? Si no m'apanyo, el tornaré a perdre! És una destrucció imponent, impressionant! Oh! És increïble el que m'està passant avui. És de bojos, quin dia! Atenció, sisplau. Passatgers del vol 3760 amb destinació Kyoto, facin el favor d'embarcar. Ah! El limitador funciona! Només em cal una miqueta més de temps. No tinc prou temps! Vinga, va! Ostres, no! Quina mala sort que tinc! Ei, mama Garella, soca! Bé, i ara a vestir-se. Em posaré la roba de la bossa. Ostres, no! No porto la bossa! La dec haver perdut, però on? Oh, no! Què faig ara? No em puc presentar davant el senyor Misaki sense roba! Què és això? On sóc? Benvinguts a bord. Suposo que no hi has pogut arribar a temps, Mirai. Senyor Misaki! Senyor Misaki! Ah, és la Mirai! Mare de Déu! Jo ho sento, em sap molt de greu arribar tard. Però finalment he aconseguit arribar, oi? I l'he trobat. Bé, no sé si aquest és el lloc més indicat, però... Vejam. Mirai, voldries... Sí, que vull! Voldries donar això a l'Hiroshi de part meva? És molt important. Això és tot? Sí. Aquest disc conté la meva anàlisi personal de les dades d'en Moldiver. Per això, Mirai, li volia donar jo personalment a l'Hiroshi, perquè és una informació molt important per a tothom. El secret d'en Moldiver és vital pel projecte dels límits dimensionals. És l'única manera que surti bé. Si t'haig de dir la veritat, en aquests moments no hi ha res que garanteixi la vida d'un pilot. No, no digui això! És el que més desitjo. En tota la meva vida no he desitjat altra cosa que volar a l'espai. I res més? Bé, serà millor que me'n vagi. Sí, no ens veurem durant un temps i t'agraeixo que m'hagis vingut a veure. D'acord? Un moment. Et vull regalar una cosa. M'hauria agradat regalar-te una cosa més impressionant, però... Ho protegiré amb la meva vida. És possible, això? Moldiver!
És increïble! En Misaki sempre arriba tard. Em podria haver quedat a dormir a casa.正直